I seguim amb l'espai de l'entrevista a TVU i avui anem a parlar d'una iniciativa que s'ha organitzat per al proper 31 de març a la plaça de l'Església d'Ulldecona, un segon mercat, la segona edició d'un mercat de segona mà d'intercanvi i mostra d'artesania que organitza l'entitat Faldutroc. I avui tenim aquí al plató a la presidenta de l'entitat, a Maria José Tallada, benvinguda. Hola. I al secretari, Ramon Ortiz. Hola. Faldutroc és una nova entitat que ha sortit fa, o que s'ha creat fa poquet al poble. Com a representants avui us tenim a vosaltres i comencem primerament, abans de parlar del que organitzeu, que en este cas seria este mercat del dissabte, parlem de la entitat, de com surt la idea de formar-la. Ramon, molt bé, comencem. La idea en un principi surt de, després d'haver vist l'èxit que tenia la pàgina del Facebook, el grup del Troc Troc, que una gent va crear aquí a Ulldecona, havent vist la resposta de la gent de ficar allí els seus articles i ficar-se d'acord en un possible comprador, arribar a un preu i vendre'l, a partir d'aquí surt la idea de crear un mercat. Aquí és quan intervenix Maria José, que ella és la que comença a emprendre tot això del mercat i entre ella i jo mateix i uns quants més ho tirem avant. Tirem avant en la mateixa filosofia en un principi del troc-troc, comencem i podem aconseguir un mercat, un primer mercat, una primera edició l'any a setembre de l'any passat, 2011, i llavors enguany seguim. La cosa està que hem creat una entitat per continuar fent el mercat d'una forma més sòlida i més consolidada. Molt bé, Faldutroc ve precisament del que fa la entitat, no? Troc-troc. Incidim en este concepte i exactament què vol dir, perquè a lo millor hi ha algunes persones que bueno, s'intuïs, no? Que potser és intercanvi és... No? Entre uns i altres, però exactament què és? És això, és intercanviar materials, vull dir, pots intercanviar el que sigui. Qualsevol tipus de producte, sí. Però també va més enllà. Per exemple, el temps entraria dins del troc-troc? Intercanviar temps o coses que la gent sap fer? A veure, això en un principi, de dins del mercat, el que intentem afavorir seria que els propis paradistes intercanvien d'uns als altres, però també, com que tal com estan ara les coses, doncs volem un mercat molt plural, que ja tinguéssim doncs, paradistes, doncs, que sigui gent particular o que tinguin alguna afició, per exemple, fer bufandes, o alguna afició així, doncs, que puguen sortir al carrer o oferir els seus productes, ja sigui per intercanvi o a vendre'ls, o llavors també possibles artesans que a lo millor es dediquen a això o simplement és un hobby, comerços, doncs, que ara tal com està la situació econòmica, i desgraciadament al poble també, no n'escapem d'això, doncs donar-los una sortida també a tots aquests negocis que puguem fer i treure fora estocs, diguéssim, no? Llavors hem intentat englobar un conjunt de gent en una finalitat molt bona, que seria conscienciar un poc de l'intercanvi, del reutilitzament, de reciclar. També fem activitats paral·leles per als més menuts, per que puguen aprendre i conscienciar-los un poc de tot aquest tema, no? Molt bé. Sí, més bé és intercanvi de productes, centrat en això. I els objectius són estos. Una mica més enllà, pensar o fer reflexionar la importància de reciclar, de reutilitzar, no? Tot això que normalment ja s'està començant a intentar a fomentar, que cada vegada la gent pren més consciència. Va en aquesta línia l'objectiu de l'entitat també? És... agafar materials que encara tenen vida pròpia i que li podem agafar una utilitat. Que tenim moltes coses a casa que les tenim allí perquè tenen vida pròpia, perquè encara tenen potser aparcades, sí, i poden tindre una vida. Sí, moltes vegades no te n'arribes a donar compte, però moltes vegades una cosa és un rebuig, per una persona una cosa és un rebuig, per una altra allò és un tresor. I diu, hosti, que bé, podré carregar el mòbil, que havia perdut el carregador. Pues, sí. Coses com esta, no? És el que seria l'essència del mercat. Molt bé, i en alguna manera també oblidar-nos una mica d'allò més econòmic, no? I pensar en el que dius, en aprofitar les coses que potser algú rebutja i ja no. Diguéssim, deixar el que entenem com a economia a un segon pla, no? I que hi hagi un contacte tu a tu entre comprador, venedor,
o qui intercanvia i qui vol el producte, no? Seria això. L'entitat de Faldutroc és molt recent, però les portes estan obertes a tothom, no? Vull dir, qualsevol persona que estigui interessada en formar-hi part se pot posar en contacte amb vosaltres i està. Sí, sí, portes obertes. Per supost. Molt bé. Comentàvem que Faldutroc naixeu arran d'esta filosofia, d'això que és el Facebook comença com a intercanvi, i l'any passat ja va organitzar un primer mercat i enguany feu la segona edició. Parlem específicament del mercat de que vau començar a organitzar l'any anterior i en què canvia respecte al d'enguany, perquè ja està més consolidat, ja comenceu a fer-lo créixer, diguem-ho així. Una cosa, antes d'entrar al mercat, també volia dir que l'entitat també l'hem creat perquè volem fer a la llarga cursos de del que seria dels oficis artesans, de coses que s'han perdut o que si no s'ha perdut en breus anys, potser quan se moriran qui ara ho fa, se pedran, pues mos agradaria molt en futurs anys, si es pot, pues poder fer els cursos i que la gent jove pugui veure almenys el que es feia i el que s'està perdent, no? Que tot és cultura, diguéssim. I de cara a l'infant, també conscienciar-los i educar-los, que és molt important, el medi ambient. Aquestes coses que estem fent és tot reciclar, perquè un material que el pots utilitzar és bo per a la natura i per al medi ambient. I és això el que nosaltres volem molt també, de cara a l'infant, conscienciar-lo. Molt bé. Que en teoria és el nostre futur. És... Exacte, són el futur, evidentment. Molt bé, doncs, este és, diguéssim, és l'objectiu, el que teniu pensat fer des de l'entitat de cara al futur, i ara sí, si us va bé, ens centrem en el mercat i en tot el que teniu organitzat. A veure, doncs, començant, comparant-ho en l'any passat, per ficar un incís, molta gent del poble doncs, ja va estar, ja ho va veure. L'any passat vam tindre un total d'unes 21 parades aproximadament, una afluència de públic molt bona i un bon rotllo general entre tots els paradistes i una opinió entre tots els paradistes molt bona i que vam quedar en molt bon gust de boca, no? Després d'això doncs, vam dir, hòstia, que això ho hem de millorar, què fem per millorar-ho? Doncs primer que res anem a fer les coses bé, fem una entitat que poguéssim tindre suport o més suport de l'Ajuntament i d'altres organismes i fer-ho seriós, no? Llavors enguany mos hi hem tornat a ficar en més temps per preparar-ho tot i en més apoio de molta més gent. I bueno, per l'edició d'enguany pues, hem aconseguit pues, arribar a un poc més de 60 parades, no? I encara dic que està el pla fins a dimecres, el pla és obert, o sigui que alguna més se pot apuntar, no? I llavors pues, continuem en la mateixa línia, mercat paradistes, un mercat plural, un mercat per tots, un mercat per fer poble, perquè vinguin gent al poble, perquè veguem molt el poble, i activitats paral·leles que també ens interessen per el que diem de conscienciar i atraure gent i atraure el públic i que la gent s'ho passi bé, que seria en definitiva el principal. El que volem també és això, que sigui un dia diferent, que tots poguessin participar i entre tots això fer poble i que se vegi el carrer Major ple de gent. I com diu abans, per posar exemple, si jo per exemple sé fer algun tipus de manualitat, puc anar allí, me poso en contacte amb altres o en l'entitat i puc optar a una paradeta i posar-me vendre o intercanviar els meus productes, però qualsevol tipus de comerç també podria fer-ho, no? Sí, també podria fer-ho i després ja, bueno, ja passarem el contacte i llavors també si algun particular té alguna cosa però no pot arribar a dir, no puc assolir una parada com per dir, està tot el dia allí i vol agafar-se un cistellet o una bosseta o el que sigui i anar passant a veure si pot intercanviar alguna cosa, doncs nosaltres animem a tothom a que ho provi, que l'any passat ho vam fer, ho vam aconseguir, va ser molt xulo. L'any passat fèiem lo de la venda perquè havia molta gent que dient, ai, a mi m'agrada un producte però jo no puc oferir res o el que ofereixo no ens agrada, i nosaltres diem, fèiem lo de la venda també. Però ens vam quedar molt parats de la gent, com reaccionaven al troc-troc, perquè anava gent en carro i ell que porta mel feia canvis de mel en sabons i dius... Concretem una mica també en el que són les parades, no? Perquè parlem d'artesans, parlem, per exemple, de fer bufandes, però hi ha infinitat de coses, no? Tenim bueno, com hem dit, 60 parades i en això pues, dona pa molt, no? Sí. Tenim de tot, des de sabons, joies, gent que porta roba de segona mà, gent que porta coses, vàries per intercanviar,
Estocs de, botigues, també de botigues que avui en la crisi han tancat i venen a portar material, ja que la botiga ha tancat i us ho volen treure damunt. I després, jo que sé, també gent que fa trenetes, ja vindrà una xica que farà trenetes, vindrà Paco Guzmán que farà... Ens venen també de la part de Terra Alta, diria, i del Vendrell, dos cooperatives de vins, ens ve gent que fa formatges artesanals, gent que fa sabons, hi ha molta varietat a les parades, hi ha molta varietat de parades. I després també ens ve gent que de l'escola, per exemple, jo era una cosa que volia... Parades més solidàries, l'any passat ho vam aconseguir. Nosaltres volíem molt que l'escola, per exemple, se fiqués, perquè l'escola són els minuts que dic jo, i és el que dona vida a un poble, també són els minuts. I al final se fiquen, que han dit que ficaran joguines de segona mà, i ho ficaran, doncs, los de la onada, també se fiquen, que fan una marató a TV3 de malalties. I també faran manualitats i les vendran per a la marató. Els diners que es recol·lectaran seran per fons benèfics. Els de l'escola també m'han dit que ho faran per algun fons, que també se fiquen els de l'AMPA. Molt bé, així que és una festa de tots, de dels tots. Més grans als més menys. Ja, com ja t'hem dit abans, l'objectiu seria intentar que vingui el màxim del poble. És una festa que ho fem sense cap ànim de lucre, el cas està que han fet l'entitat perquè es vegi que no ho fem en ànim de lucre, que és simplement doncs, perquè hi hagi poble i que sigui un dia que la gent surti al carrer i digui, hosti, aquest poble fa goig, no? A banda del que és el mercat, teniu una sèrie d'activitats paral·leles per anar complementant i també teniu dissenyada una programació des que arrenca la fira a les 10 fins a les 8 de la tarda. Podeu també fer una mica de detall de quins són els actes que organitzeu al voltant del mercat? Sí, sí, podem detallar un poc, a veure, tindrem una exposició que estarà des de les 10 del matí fins a les 8, serà una exposició d'alimentons de Manila antics, i estarà allí a la joieria Nou Art. Allí també estaran exposats per a la venda, però és recomanable que passés això perquè són molt bonics. Llavors, després també pel matí i per la tarda es faran degustacions a un euro allí a la plaça de l'Església. Totes aquestes activitats que aniré dient ara ho fem a la plaça de l'Església, perquè és el punt neuràlgic del poble. ¿Vale? Però una cosa també... Tenim que dir que a les parades, hi ha parades que hi ha sorpreses, com si diguéssim. Diversos artesans mos faran una mostra de com és el seu ofici, no? A les seues pròpies parades, per tot el mercat, perquè, clar, el mercat anirà de la Mera fins a l'Ajuntament, tot el carrer Major, no? No només el punt cèntric de la plaça. Llavors, si em deixeu seguir, de 10 a 1... les coordinadores ambientals del Consorci de Residus del Montsià faran tallers infantils de reciclatge. Tindrem també, en col·laboració amb la biblioteca, a la plaça de l'Església, un espai biblioteca, consistirà en llibres on els xiquets podran llegir. També farem de 10 i mitja a 11 un taller de pintura i de dibuix allí a l'espai biblioteca, a partir de les 11... Nasir al-Hadri ens contarà contes pels xiquets, allí a l'espai biblioteca. A les 12 farem girar el diàbolo, un taller de malabars, perquè s'activen un poc els xiquets. Els xiquets i els diàbolos i les coses de malabars que els fem servir són tot el material de reciclat, diguéssim. ¿Vale? I llavors, a partir de les 12 i mitja a les 2, podeu vindre a buscar el dinar a la plaça, que farem fideuà, llavors serà 3 euros més beguda, perdó, ració més beguda, 3 euros, molt bé. I també fem un incís, ara que estem aquí, on que estem dient el programa, que mos farem pels propis paradistes, ja aprofitant que anirem molts i per fer poble i pinya i conèixer-nos tots i valorar, farem un dinar de germanor allí al carrer Major. Bé, quan la gent anirà a dinar, doncs nosaltres aprofitarem també per fer el descans i bueno, farem un dinar de germanor, som també molta gent apuntada, més que parades, i estarà molt bé també. Esperem passar-nos-ho molt bé i tindre el bon rotllo de l'any passat. Farem parades i entaularem, perquè tots parareu taula. Llavors, per la tarda, a les 5, tornem a començar en activitats pels xiquets, tornarem a tindre l'espai de la biblioteca obert, tornarem a pintar, tornarem a dibuixar, mos tornaran a contar contes, per la tarda inclús algun més picantet, potser per adults,
I després, després ja de jugar amb els diàbolos i en les carioques, que per la tarda canviarem un poquet i afegirem carioques als malabars, a les 19 hores Josep Bordes ens farà un tastet del seu nou projecte, de l'Etern Retorn, que va estrenar ara fa un parell de setmanes. Pues lo tindrem aquí en Natros, ell ha vingut a col·laborar amb Natros, lo tindrem a les 19 a la plaça de l'Església. Ens farà un miniconcert. I després del concert també dic que se farà el sorteig de la cistella de productes del mercat. Vos explico, que abans no ho hem introduït, vos explico ara de què va això, no? Això, per, com que de finançació l'entitat no tenim quasi que bé res, vam estar parlant i vam decidir que podríem fer una cistella en productes dels propis paradistes, no? Llavors, un lot, no? Una miqueta sí, de tot. Sí, un lot de tots, no? De tothom qui vulgui col·laborar dels paradistes. Llavors nosaltres ja recollirem el que la gent vulgui aportar i farem una cistella i durant el dia anirem venent numerets, no? Hem de dir que això ho fem perquè de nosaltres del mercat no cobrem res, se paguen 3 euros a l'Ajuntament per xafar el sòl públic, ja vam arribar a aquest acord en l'Ajuntament, ells col·laboren amb nosaltres perquè si pugui ser un mercat molt pel poble, en preus molt econòmics perquè s'hi pugui ficar tothom, quasi que ningú t'excusa per dir no fico parada perquè és massa car, perquè són 3 euros, vale? I ara després direm què fa falta per si algú li interessés apuntar-se. I llavors, doncs, això seria tot el que anirem fent d'activitats paral·leles. La veritat és que un molt bon programa on participa moltíssima sí, gent. Molts col·laboradors, agrair sobretot a tothom, perquè dins d'este munt d'activitats hi ha molta gent que estarà allí ajudant als membres de l'entitat a fer les activitats i tot. Agrair també, que ara després vos ensenyarem el cartell, a veure si es veu bé. Agrair a Josep Redó, que ens ha fet el cartell gratuïtament, també. I això, també a la agraïments a tots. A tots, els que ens fan les activitats, a tota la gent. I al poble, perquè és que este mercat se fa gràcies al poble. De moment veig que és un projecte amb moltíssima il·lusió, eh? Esperem que tingui la resposta que s'espera d'una activitat com esta, que té una filosofia molt bona, fomentar l'intercanvi, la participació entre tots i sobretot prendre consciència, no?, la importància del reciclatge, de traure valor a les coses que potser tenim una mica oblidades i a més pues, fomentar la lectura, fomentar la cultura del municipi. I també, perdona, i també el valor de humà, perquè és un mercat que ens ajuntem tots i se veu la humanitat, se veu... Sí. O sigui, volem aconseguir, tot i haver triplicat les parades l'any passat, que el caliu humà que vam aconseguir és que es mantingui o que es millore inclús esta edició. No? Jo aquell dia pareixia que sigués com a l'estiu que m'anàvem a la fresca, però és que se va buidar la tele, el Facebook, vull dir, la gent sortia al carrer. També no vam comentar lo de les tòmboles, que fem tòmboles per als xiquets. Bé, recordat ara lo de la fresca de l'estiu, que sortíem de minuts i fèiem les tòmboles i intercanviàvem cromos, veníem cromos i volem fer això. Els minuts també hi ha parades de minuts, que nosaltres li diem tòmboles. Sí, exacte, jo encara n'hi vaig fer, recordo, tal quan he venut, el típic que feies alguna coseta tu mateix i després ho intercanviaves o venies a la gent més gran per a poder comprar-te alguna cosa. Doncs pues ve una molt bona filosofia, si vols ensenyar una mica el cartell, que és el que diem, si es veu una mica... També és un dissenyador del poble, no?, que us l'ha fet, en aquest cas, vos l'ha dissenyat. La segona vegada d'intercanvi. Ja el veureu penjat pels comerços del poble i per fora del poble també. I suposo que és això, no?, que s'invita a tothom a participar. Sí, sobretot això, que vingui molta gent entre tots. Molt bé. També s'invita al carrer Major. Molt bé, també posarem aquí en pantalla un telèfon de contacte i un correu electrònic per a poder fer les inscripcions a aquelles persones que vulguin, hasta el dimecres, ja de temps. I per acabar, si voleu donar algun missatge a la gent que mos veu per a que vinguin, per a que participin. Bé, doncs que tothom s'animi a participar. Els paradistes que ja veniu amb moltes ganes, que mos ho passarem molt bé. La gent que heu de vindre a voltar pel mercat i a intercanviar alguna cosa, per què no? I a comprar, doncs viniu, que ja veureu que ens ho passarem molt, molt bé, que veureu que hi ha un caliu humà molt bo
i vos estarem esperant. M'he recordat una cosa important. A veure. Sí, és important. Si fa mal temps, tenim el pavelló. Si fa mal temps, penseu que podeu agafar el cotxe si sou de fora i si sou d'aquí del poble un paraigües i vindre tots al pavelló. El pavelló antic, no? Que allí antic, serà que estarem tots allí i en les mateixes ganes, però en una aigüeta. Molt bé. Que també és bona, no? És bona, és bona. Però bueno, esperem que tot el temps i tot acompanyi. Pues María José Tallada, Ramon Ortiz, moltíssimes gràcies per haver-nos vingut a explicar una miqueta d'esta nova entitat, Faldutroc, i d'este projecte del segon mercat de segona mà intercanvi i mostra d'artesans. Esperem que vagi molt bé i serem per veure què tal va tot. I no res, molta sort i sobretot molta empenta, ganes i il·lusió per continuar en activitats com aquestes. Gràcies i fins la pròxima. Molt bé, moltes gràcies a tots aquí.